tot l'equip i moltes gràcies a tots vosaltres que heu volgut venir. Espero que us sigui agradable i d'utilitat. Doncs comencem, no? Se sent bé aquí darrere? L'enunciat suposo que ja el teniu bastant llegit i sentit. Començarem parlant del concepte de dieta. És un concepte que ja prové del món grec. Ells diuen o deien diaita, que vol dir estil de vida. En aquest cas fa referència a l'estil de vida alimentària. Doncs en èpoques de relativa abundància, quan en una societat o població o classe es disposa de recursos alimentaris ja suficients i fins i tot de vegades excedents, tant en quantitat com en qualitat com en diversitat, és quan apareix la necessitat de regular tot aquest patrimoni alimentari, ordenar-lo, pautar la utilització d'aquests recursos. Llavors és quan a aquesta manera de fer li diguem dieta, que és doncs pauta de vida alimentària. Avui ens encarreguem d'analitzar el que són les dietes alternatives. Se li diu així a les diferents programacions alimentàries que van apareixent al decurs del temps, que es van fent una moda a les nostres taules, també a les consultes dels professionals, i se li diu alternatives perquè més o menys s'allunyen de la manera o costum de menjar habitual, tradicional del nostre medi. En aquest cas nosaltres estem a l'àmbit mediterrani, on per tradició sempre s'ha seguit una dieta omnívora, com a dieta mediterrània com a tal. Omnívora vol dir que mengem de tot el que tenim a l'abast. Però amb la característica de que en aquesta dieta hi predomina el món vegetal, tant sigui cereals com llegums, com verdures, com fruites, llavors i petites porcions d'animals i derivats d'animals, els làctics, els fermentats làctics, peixos sobretot on hi ha més mar, carns on hi ha més muntanya, i també els derivats de les fruites fermentades, com ara els vins i els caves. També la cervesa, però la cervesa no està tan dins d'aquesta costum mediterrània. I sobretot això, per tradició, s'ha fet amb diversitat i mesura. Aquí us poso aquests llibres que jo hi he consultat, perquè si consultéssiu, per exemple, aquest de la cuina antiga del senyor Jaume Fàbrega, que és un cuiner investigador, veureu que els ibers nostres avantpassats, poblats que es van assentar al territori que ara nosaltres habitem, ja tenien els mateixos aliments que tenim ara, a nivell de matèria primera. Clar, no tenien surimi, per exemple, perquè no feien uns altres preparats, ells no, uns altres tipus de pasta. Però, per exemple, ells ja tenien pernil, van aprendre la conservació amb salaons dels fenicis i dels grecs, com l'oli, el van portar els grecs, tenien també llonganissa. Sembla ser que quan van venir els romans, fa 3.000 anys, entre 3 i 2.000 d'això, que van iniciar el procés de romanització del territori, no van fer massa guerra amb els ibers, per lo que diu la història, clar. Més aviat pactaven, feien tractats, i diu que els romans es tornaven bojos amb la llonganissa dels ibers de la Cerdanya, dels ceretans, i també del pernil. Suposo que a partir d'aquests productes van arribar a molts acords, no? Però bueno, els ibers ja tenien tota mena d'animals, tenien cereals, tenien llegums, tenien fruits secs, i també tenien fins i tot el bacallà, que el van aprendre a conservar salat. L'únic que no tenien eren neveres en aquella època, però sí que feien pous de gel per conservar, i també els fermentats. O sigui que, de fet, amb això us voldria venir a dir que el problema no és de quantitat o qualitat de recursos, sinó de la sociopolítica que està predominant en un moment donat històric en un territori, que fa
que es tingui accés o no a la producció i a la, diguéssim, obtenció i utilització d'aquests recursos. Clar, des que hi va haver els ibers, doncs fins a nosaltres hi ha hagut guerres, hi ha hagut desastres, hi ha hagut etapes d'opulència, hi ha hagut etapes de fam. Hem arribat a un punt, almenys pel moment, i esperem que duri, no estem en aquesta situació, i és per això que parlem de dieta, perquè quan hi ha fam no es parla de dieta. A la postguerra la gent no parlava de dieta, a l'estranger potser sí, perquè ja després parlarem de la dieta Atkins, que és la més, diguéssim, dura de totes i ja prové dels anys 30, però això devia ser a Amèrica, després es va estendre cap aquí. Si això ho faré bé. Al revés. Bueno, què volem obtenir amb la pràctica d'una dieta? Doncs la intenció, o sigui, posar en marxa una dieta o una altra sempre té uns objectius, no es fa perquè sí, aquesta organització de recursos. Amb la pràctica d'una dieta determinada intentem, almenys al present, optimitzar l'alimentació per tal d'assolir una nutrició en bon estat i per tant també un bon estat de salut. Actualment el concepte de dieta ja està desvinculat de la connotació tan estricta que va tenir anys endarrere hospitalària o sanitària. Dir dieta volia dir fer un règim. Només això, no es parlava de dieta per aprimar perquè a la postguerra d'aquí d'Espanya es volia més aviat estar grasset, vull dir, la gent ja estava molt prima, no? Llavors fer règim, més aviat se li deia règim, volia dir una persona diabètica que no podia menjar sucres o bé una persona malalta de l'estómac que no podia menjar altres coses, però a mida que la societat s'ha anat fent opulenta en quant a recursos, doncs ja s'ha aplicat més a lo contrari, a mirar de regular el pes referint-ho a la salut. Depenent de les diferents mirades i opinions científiques, les cultures i com ara la globalització, les ideologies, les tendències estètiques, les creences, han anat sorgint diferents maneres de construir i conformar les diferents dietes. Avui els hi diguem dietes alternatives, perquè algunes contenen aliments molt llunyans, exòtics, que ara ja no ho són, perquè ara hi ha de tot a tot arreu, i d'altres, com us deia, s'allunyen molt de la pràctica de tota la vida. Començarem per la dieta vegana. Aquesta dieta, encara que us sembli mentida, els últims 3-4 anys s'està arrelant molt a la població infantil. També als adolescents i també a la població juvenil i també en sectors de persones grans, adultes. Aquesta dieta és molt estricta, inclou només aliments del regne vegetal, cap producte ni directament animal, per descomptat, ni derivat d'animal, ni ous, ni làctics, ni derivats de làctics, ni la mel, que de fet la mel sembla que és vegetal, però prové d'una excreció de l'abella, doncs tampoc. És una dieta molt vinculada a filosofies humanistes, ecològiques, animalistes, religioses. Ara analitzarem què li pot estar passant amb aquesta dieta i dependrà també de qui l'està practicant, perquè no és igual una personeta amb edat de creixement, de desenvolupament, que una persona adulta que té les estructures creades i que té uns hàbits de vida pautats, no? Aquesta dieta, qui la practiqui, hi ha autors que diuen que és la dieta del futur, però perquè això sigui practicable i sigui bo per la salut, hauran d'inventar una sèrie de productes que ara estan en ello. Ja s'està fent molta, diguéssim, producte alimentari derivat de la proteïna animal. Això se n'està encarregant la indústria i s'està fent molt màrqueting.
però pel moment ja veureu que us explicaré que és molt difícil obtenir la necessitat diària requerida per l'organisme de proteïna a partir només de producte vegetal. És complicat. Bueno, aquesta dieta cal, com us deia, practicar-la amb cura i amb rigor, perquè, per exemple, un paràmetre crític és la quantitat de proteïna per dia. El ferro, perquè als aliments vegetals n'hi ha, però no és igual la forma que té el cos d'absorbir el ferro hemo, que és el que ve de la sang, que és el vegetal que és el no hemo. El cos no l'absorbeix tan bé, ja és difícil d'absorbir el hemo, el que prové dels animals. Doncs a sobre el que prové dels vegetals encara ho és molt més. El zinc és un altre paràmetre molt crític, perquè penseu que el zinc està sobretot als productes d'origen animal, als ous, a la carn, als làctics. Si una noia, per exemple, està en etapa de desenvolupament i no té zinc, els ovaris no fan la funció que tenen de fer, entre altres coses, i la proteïna, si està deficitària o carent de proteïna també, perquè, per exemple, el tiroides no pot funcionar. El calci, clar, aquí no hi ha làctics tampoc. El calci, a més, veieu que a l'altra banda hi ha excessos que també estan considerats com una cosa negativa. Excés de lectines. Als vegetals hi ha unes molècules que s'anomenen lectines que fan d'antinutrient. O sigui que a sobre hi ha poca proteïna i el món vegetal està carregat de lectines que també tenen una funció bona, però si se'n fa molt a copi poden interceptar a l'absorció de nutrients. Els fitats estan a tots els vegetals, sobretot de fulla verda. També intercepten l'absorció de calci a l'intestí. Després hi ha molt potassi, per tant, després ja us diré, ja ho veureu, que els malalts renals no poden fer aquest tipus de dietes, i també hi ha molta fibra, amb la qual la fibra fa d'escombra. També part del que mengem, si mengem aliments carregats de fibra, es poden no absorbir, sinó ser arrossegats cap a la femta. La vitamina D, que és tan necessària per la construcció de l'esquelet, no només construcció, sinó manteniment al llarg de la vida. I també perquè funcioni el tiroides. Hi ha un dèficit de vitamina D3 que ara a les analítiques es veu arreu. Vull dir, siguin homes, dones, nens, nenes, nois, noies, no sabem per què tothom està baix de vitamina D. A l'analítica hi ha un paràmetre que es diu 25-OHD, doncs tothom està baix. Som el país del sol, però visquem tancats. I clar, els nòrdics, sabent que no tenen sol, sempre han suplementat els aliments d'anys, de dècades. Nosaltres no, ens hem confiat perquè estem al país del sol, però clar, el sol no ens veu ni el veiem. Després la vitamina D12, també és un paràmetre altament crític, perquè només prové dels animals i derivats. Si hi ha manca o dèficit de proteïna B12, doncs, des de depressió fins a tota mena de malalties, diguéssim, del sistema nerviós, de la pell i de l'absorció del ferro. La vitamina B12 és la vitamina que fa com si diguéssim cofactor del ferro, no? Si no la tenim a l'estómac, li diuen factor intrínsec, no es pot absorbir el ferro. Llavors hi ha una anèmia ferropènica i de més tipus. Llavors, coses bones que també les té aquesta dieta, evidentment. Aquí hi ha tot un exemple de lo que es menja l'alimentació vegana. Es tracta d'una dieta absolutament desaconsellada amb malalties renals, trastorns del metabolisme, hipotiroidisme, diabetis mellitus i sobretot la diabetis insulinodependent, que és el de base autoimmune. Igualment, tot i que teòricament es pot acomplir un equilibri nutricional, a la pràctica es fa molt complicat, sobretot en etapes de creixement i desenvolupament, esportistes i persones amb hàbits de vida poc metòdics, que amb la vida que tenim de portar, doncs, això del mètode és una mica complicat.
Passem ara a veure la ovo-lacto-vegetariana. Aquesta dieta ja és una dieta clàssica, fa moltíssims anys, ja al segle, crec que XVII, es va començar a parlar del vegetarianisme associat als moviments higienistes. En fi, és una dieta que ja està molt arrelada al nostre país, vull dir que és una dieta que ja ens pot ser hasta familiar. Inclou productes procedents del regne vegetal, més productes només derivats dels animals, com ara verdures, hortalisses, fruites, cereals, llegums, fruits i fruits secs, llavors, algues marines, ous, lactis i els seus derivats, com ara formatges, iogurts, kèfir, mantega, nata i proteïna derivada dels vegetals, com el tofu, el seitan i el tempeh. El tempeh és, com si diguéssim, el tofu fermentat. Ara us faré una mica de reflexió perquè sapigueu, els que no ho sabeu, amb quines idees s'emparen els que defensen aquestes dietes. El que és una realitat científica és que l'estómac dels herbívors constitueix una factoria de proteïna animal pel consum humà. Aquí ho podreu anar llegint. O també pels predadors, perquè si ve una bèstia grossa i es menja una bèstia petita, doncs ja té l'aliment, no? Els herbívors disposen de la capacitat de transformar herba en proteïna d'elevat valor biològic. Què vol dir proteïna d'elevat valor biològic? Vol dir que és aquella que conté els 8 aminoàcids essencials. No totes les proteïnes els contenen. Essencials vol dir que els necessitem però que el nostre cos no els pot produir. Per tant, hem de menjar de l'exterior per tenir-los. Aquesta proteïna, i només aquesta, és l'única que pot impulsar creixement i fer estructura i altres tasques de conservació de les estructures i de regular certes hormones, certs funcionaments de l'organisme. Doncs l'estómac humà no té aquesta capacitat i tan sols aquesta proteïna, com us deia, és la vàlida per impulsar el creixement. Llavors l'hem d'adquirir de l'exterior. Els practicants de la dieta vegana i ovo-làctea vegetariana sostenen la teoria de que els omnívors, amb la pràctica omnívora, diguéssim, ocasionen un gran cost mediambiental i una pràctica immoral vers els animals, no? El fet d'haver d'infligir patiment als animals, en utilitzar els mamífers herbívors per l'obtenció de proteïna alimentària d'alt valor biològic pel consum dels humans. Amb la seva pràctica aboguen per una obtenció de la proteïna de manera directa, a través de les combinacions entre determinades espècies vegetals que unes tenen uns aminoàcids que les altres no tenen, llavors ajuntant, per exemple, un cereal amb una llegum, es pot obtenir la proteïna d'alt valor biològic perquè contindrà, amb aquesta reunió, els 8 aminoàcids essencials. De tota forma, penseu que llavors no tenim ferro, perquè el poc ferro que té la llegum, al tenir tanta pell la llegum i amb tot l'amaniment de fitats i les substàncies que hem vist i lectines, aquell ferro és molt poc absorbible. Llavors, aquesta dieta té uns inconvenients que aquí no està posat, però que us posaré uns petits exemples perquè veieu on està l'inconvenient a l'hora de fer aquesta combinació d'obtenir la proteïna. Per exemple, per tenir la mateixa proteïna que té un bistec de 100 grams, per tenir 19 grams de proteïna, amb aquest bistec de 100 grams, que sempre mengem un bistec d'una mica més de 100 grams, no? Doncs això ho tenim amb 180 calories. Però per obtenir 12 grams de proteïna, a partir dels vegetals, ens calen ingerir 239 calories. O sigui que aquest tipus de dieta, si no es fa amb molta cura, pot induir el sobrepès i a l'obesitat. A no ser que ens vulguem quedar carents de proteïnes, però clar, llavors ens vindrà el problema per una altra banda.
Una altra cosa que cal saber és que les proteïnes d'alt valor biològic, com és la derivada de la soja, que és el tofu, aquesta proteïna, malgrat que és del regne animal, és d'alt valor biològic. Però per obtenir 8 grams ens cal ingerir el que valen, diguéssim, 8 grams de proteïna que surten dels 100 grams del tofu són 89 calories. O sigui que per equiparar un bistec de 120, suposem, en forma de tofu, hauríem de menjar 300 grams de tofu. Qui se'ls pot menjar amb un àpat 300 grams de tofu? Primer, és molt soso. Qui l'heu provat ja sabeu que d'aparença sembla un formatge, però us el poseu a la boca i és una cosa molt estranya. Hi ha l'altra proteïna derivada de vegetal, que també és d'alt valor biològic, que és el seitan. Però clar, el seitan, amb 100 grams tenim 24 grams de proteïna i només amb 122 calories. Però el seitan té l'inconvenient que molta població s'ha tornat intolerant al gluten. I el seitan és gluten pur. O sigui, si algú vol saber si és intolerant al gluten o no, que mengi seitan i ho veurà. Cosa també molt curiosa, que hi ha persones que no toleren el pa i toleren el seitan. Llavors arribem a pensar que potser el problema de les intoleràncies no ve tant del gluten en si, sinó de tot l'acompanyament que pot tenir el pa, la pasta italiana i tots els productes que contenen gluten. Tot això és molt recent i està en vies d'investigació, però cada cop s'investigarà més perquè està molt present a la vida de les persones. A veure, continuem. Si aquestes dietes, aquesta, ara estem a l'ovo-lacto-vegetariana, es practica amb rigor, tan sols el ferro s'ha de controlar. Perquè el que us volia dir és que una forma de no tenir de menjar, per exemple, un volum de 300 grams, que ja és un platàs de llegum combinat amb cereal, és no posar-ne tant i posar fruit sec. Ara que el fruit sec també és molt calòric. El fruit sec, volum per volum, té molta més proteïna i també combinada amb els aminoàcids d'aquests aliments que us he mencionat, doncs també fa els 8 aminoàcids i la proteïna del valor biològic. Doncs molts plats vegetarians es componen de llegums, arròs o pasta o quinoa, el que sigui, bulgur, i amanits amb vinagretes de cereals, fruits secs o fruits secs saltejats o productes derivats dels fruits secs. Doncs el ferro s'ha de tenir molt present als practicants d'aquesta dieta, perquè, com us he dit abans, no s'absorbeix com el ferro hemo. S'aconsella fer-ne controls i, si cal, suplementar. És l'única forma que tenim. També és aconsellable fer controls, ni que sigui anuals, de la B12 i, si cal, suplementar-la. Jo sé de molts pacients que cada mes s'injecten la B12 o cada 6 mesos. A mesura que ho van requerint, prefereixen fer aquests tipus d'alimentacions i suplementar-se. El nivell de proteïna, com us he dit, pot quedar cobert, però a costa de molta caloria. Aquí teniu uns exemples: amanida de llenties amb vegetals i arròs. Sempre hi ha d'haver els vegetals pel mig, si no ens perdem la clorofila, ens perdem la fibra, ens perdem vitamines i minerals. Daus de formatge, en aquest cas es poden utilitzar, no estem a la vegana. Nous i amb una vinagreta de sèsam, sobretot oli d'oliva i vinagre de poma. Un altre plat seria, això ja és un dinar, pels ovo-lacto-vegetarians. Un altre plat pot ser uns cigrons amb espinacs i ou dur amb una picada d'avellana. Un altre plat per la gent més jove podria ser pasta bullida amb salsa de tomàquet o samfaina i formatge fos, o amanida de pasta amb hortalisses i l'humus, que és la pasta del cigró. Llavors, aquí una cosa que teniu de saber és que, per què us he dit abans que aquestes dietes creen una tendència a l'obesitat i a la diabetis 2? Doncs perquè s'ha de fer ús de molt carbohidrat, tant de les llegums com dels cereals com de les verdures.
Llavors, la clau de tot la té la insulina. La insulina és una hormona que, per sort, existeix quan fer la digestió d'aquests tipus d'aliments, que els hi diguem fècules, al ser absorbida la glucosa que surt d'aquests aliments, dels carbohidrats, passa al torrent sanguini, la glucosa des del budell, i la insulina és l'encarregada d'escombrar la glucosa de la sang, perquè no és aconsellable que la sang vagi plena de sucre, perquè va donant tombs pel cos i va garrapinyant tots els òrgans, igual que quan fem ametlles garrapinyades. El sucre va fent malbé la retina, va fent malbé les artèries, va fent malbé tots els òrgans. Llavors, la insulina és una hormona vigilanta i de seguida que hi ha uns nivells una mica fortets d'insulina, de sucre, de glucosa a la sang, la fa passar cap al múscul i reservar en forma de glucogen. Però, si llavors aquesta glucosa no la cremen les cèl·lules, la insulina la converteix en greix. O sigui que una dieta vegana o ovolacto-vegetariana amb sedentarietat i amb un excés de calories pot portar a aquesta situació. Pot portar a fer greix, perquè la insulina és quina ho fa, no? Ara, també teniu de pensar que en aquests tipus de dietes, sobretot a la vegana, no hi ha greixos saturats. Això és un avantatge. A la dieta ovolacto-vegetariana sí, perquè per tenir la proteïna es fa molt ús de làctics. De vegades es menja massa formatge, així com a la vegana es mengen molts carbohidrats. Això us ho explico perquè conec bastanta gent jove que de tant en tant tenen un episodi de verdadera fam i llavors se'n van a un fast food o se'n van a comprar-se quilos de bolleria. A part de que al dia a dia mengen molta pasta. Llavors això és un risc que s'ha de tenir present de cara als pares, als tutors, als educadors, perquè com us dic hi ha públic molt petit, infantil, que s'està declinant cap a aquestes dietes avui en dia, no? Bé, a veure, continuem. Aquí hi ha una mica de, diguéssim, el bo que tenen. Poden reduir pes, si es fan ben fetes, poden reduir colesterol, triglicèrids, cuidar el cor, el ronyó, el fetge, i sobretot molt important també de cara a la gent jove i a les dones amb edat menopàusica i premenopàusica, reduir la hiperestrogènia, que és derivada de la ingesta de gran quantitat de productes animals. La hiperestrogènia viu al greix. Els estrògens viuen al greix i si fem molt ús de greixos, doncs se'ns col·loca el nostre greix, l'excés d'estrògen, a part del fetge, no? Llavors, aquest avantatge sí que la té aquesta dieta, no? Que no tenim les toxines que viuen als greixos. També eviten una sobrecàrrega de nitrits i d'altres additius químics que van als embotits, van als productes de derivats càrnics. Prevenen l'oxidació i l'envelliment de les cèl·lules, així com l'aparició de tumors relacionats amb la sobrecàrrega de productes animals. A la vegada són dietes ecològiques i solidàries, donat que es considera que obtenir la proteïna directament de la ingesta vegetal i no a través dels rumiants és una forma d'evitar sobrecost al planeta i es pot donar també un millor repartiment de recursos. De fet, des de que poblacions que no menjaven carn, per exemple, poblacions orientals, els milions de xinesos que fins fa 4 dies s'alimentaven bàsicament d'arròs i d'algun peix, doncs ara és que la generació actual volen menjar carn. La globalització ho ha portat, això. Tothom del món qui està dins d'una societat vol menjar carn. Llavors això què ha comportat? Que la indústria alimentària ha de fer verdaderes barbaritats. Ha de, com si diguéssim, produir animals, no? D'una manera, ja no dic només inhumana, sinó també d'una manera aberrant, perquè, clar, no és igual que mig món no mengi carn que en mengi tot el món. No és igual que els que des de fa molts anys han pogut menjar carn en mengem un cop a la setmana o dos, com fèiem a l'autèntica dieta mediterrània de fa uns anys,
com ara que es menja productes càrnics 3 cops al dia. Tot això ha comportat una devastació, i està comportant del planeta, perquè això implica moltes infraestructures del planeta. Paleo d'aquests aixequés el cap i se n'anés a menjar vegetals dels cultius d'Almeria, doncs jo crec que al cap d'unes hores seria mort. Però bueno, nosaltres ja estem més adaptats al nostre medi. Bueno, això és una de les teories, no?, que es diuen per la pràctica d'aquesta dieta. De fet, és cert, això els científics ho diuen, no hi ha cap canvi al genoma humà als darrers 10.000 anys. Aquí tenim aquest llibre, que no surt aquí però us l'ensenyo, perquè si teniu ocasió compreu-lo, que és una joia. Es diu El mono obeso, del doctor Enrique Campillo. Si algú després li vol fer una foto, està molt ben explicat, molt amè, molt col·loquial, i explica les teories de l'evolució, com hem arribat fins ara i com a partir de la gana que van passar els nostres avantpassats, nosaltres som humans reservadors. Tenim capacitat de crear greix com a reserva, que és el que fa la insulina. De fet, la insulina no vol desaprofitar res. No ho gastes cremant a les cèl·lules, no et mous, no ho gastes, doncs cap a fer panxa. El dipòsit, a la reserva, perquè quan ho necessitis, allà ho tindràs. Això és la teoria. Aquesta dieta, de fet, és una dieta hiperproteica, perquè no contemplen ni la inclusió ni tan sols de cap llegum, pràcticament de cap cereal. Crec que són molt amants del fajol. Coneixeu el cereal fajol, que no té gluten? Crec que aquest és l'únic que es permeten. Alguna llavoreta, algun fruit sec, tant vegetal com es vulgui, i fruita, i molta carn i molt peix. Llavors, pels esportistes de resistència han de fer una adaptació d'aquesta dieta. Si no, no podrien tirar endavant, perquè si no hi ha carbohidrats, llavors es pot fer una baixada de sucre en un moment donat important de la carrera, de lo que sigui, no? Aquí no és que les cèl·lules no tinguin glucosa, perquè les del cap és el que volen cremar. No, el cap, ja us ho llegiré aquí, és molt exclusiu, el cervell. És que s'obté la glucosa a través d'una via metabòlica diferent. O sigui, hi ha una forma d'obtenció de la glucosa que és la que més estima el cos, la que més desitja, que és la més senzilla. Això ho explica molt bé aquí al mono obeso, al doctor, que és que mengem carbohidrats, sigui llegums, cereal, patata, pa. Al cap d'una estona fem la digestió, ens surt la glucosa, la insulina fa passar la glucosa a les cèl·lules i allà es fa la producció d'energia cremant aquella glucosa. És el diguéssim, substrat energètic preferit. I, sobretot, no només preferit, sinó exclusiu de certes cèl·lules del cos. El cervell només vol cremar glucosa. Les cèl·lules de la sang només volen cremar glucosa. I algunes altres, crec que és la del fetge, també. Ara, de vegades, s'han de conformar amb xupant cossos cetònics, que és el que surt d'aquestes dietes que són tan deficitàries de carbohidrats, no? Aquí teniu la piràmide de la paleo. Veieu que no hi ha ni làctics, Aquí no hi ha làctics. Hi ha ous, sí, hi ha tots animals i seus derivats, hi ha alguna llavoreta, hi ha moltes verdures i hi ha fruites. Aquesta dieta té un problema, que ara el veurem. Perdó, que ara he anat endarrere. Aquí hi ha una altra piràmide que és la, diguéssim, comparació amb la dieta tradicional. Allà dalt on hi diu tubèrculos, jo més aviat diria que es refereixen a alguna arrel que no té massa sucre, perquè si en té una mica ja ho suprimeixen. Aquesta dieta, com us deia, és hiperproteica d'origen animal, amb tot el que això pot comportar pel metabolisme humà.
sí es va practicant al llarg del temps, sempre. Clar, el metabolisme ha de fer una adaptació, però hi ha una gran alliberació de lo que es diu el ió amoni, que quan païm i metabolitzem la proteïna en surt nitrogen de la proteïna, perquè està formada per cadenes de nitrogen. Què passa? Que el nitrogen, per ser eliminat pel ronyó, s'ha de convertir en un ió amoni, que és altament tòxic. Quan n'hi ha una sobrecàrrega podem tenir problemes renals i també hepàtics. Risc de pèrdua de calci dels ossos, perquè primera no hi ha cap làctic i segona hi ha una gran acidificació del pH. Vol dir que el nostre cos es fa molt àcid. Llavors, com ho contrarresta això l'organisme? Segrestant calci de l'os, perquè el calci és un mineral que fa, com diuen, de tamponament del pH, no el deixa ser àcid. Perquè en un medi àcid els òrgans es quedarien com quan tirem llimona damunt d'una almeja viva. Doncs això és el que els hi passaria als nostres òrgans, es quedarien cremats, no? Llavors, per nivellar el grau d'acidesa es fa amb ions minerals. Aquestes dietes creen un metabolisme reservador, perquè com us deia, quan no hi ha prou carbohidrat disponible per anar fent la combustió del treball mecànic del dia a dia, del cervell, del metabolisme basal, conservar les estructures, l'energia que gastem només de fer la digestió, l'energia que gastem de tenir el cos calent, tot això és energies que encara que no ens moguem, gastem, tenim un gran gasto diari. Doncs el no haver-hi, diguéssim, estar en situació de dejuni de glucosa, això ho explica aquí també molt bé el mono obeso, doncs el cos fa una adaptació i es fa tendent a reservar tot allò que en un moment donat sobri. Ara no ho gastes, jo t'ho reservaré. Bueno, crec que això ja us ho he explicat. I un altre problema que té aquesta dieta, que econòmicament és molt cara. A veure, si hi ha una família de 5 o 6 persones, no és igual cada dia i cada nit comprar carn, peix, ous, formatge aquí no. O sigui, proteïnes per tots, que un dia fer un plat de llegum, un altre dia fer un plat de macarrons, que com a la dieta mediterrània tota la vida, o una paella, que posem unes porcions de proteïna, però no fem 150 o a vegades 200 grams de proteïna per cada persona. O sigui que de fet és cara. Aquí hi ha una mica d'explicació de lo que us deia, que els carbohidrats són la font principal d'energia del nostre organisme, els quals al ser digerits, bueno, ja us ho he explicat, es transformen amb la glucosa, després el glucogen i per fer l'energia instantània pel moment. Aquí passem a la dieta cetogènica. És una altra dieta que està molt de moda. El que us volia dir també és que la dieta que acabo d'explicar és molt assemblada a la dieta Dukan, salvo algunes petites diferències. La paleo, encara que ells no ho volen dir, els que la practiquen, però és molt assemblada a la Dukan. El primer estadi, el doctor Dukan, tenia hasta prohibits qualsevol mínim vegetal. Només es pot, bueno, dic es podia perquè crec que ha desaparegut bastant del medi ara aquesta dieta, hi va haver problemes. Només proteïna, aliments carregats de proteïna. Després ja a la segona fase ja deixava incloure alguna verdura. Els vegetals una miqueta de glucosa treuen al cap de la digestió, no? Però no molta, però ni això no es podia fer, no? Per entrar en el que diuen la cetogènesi. Aquesta doncs és una dieta hipergrassa, per dir-ho d'alguna forma, no? Inclou tota mena de greixos, animals i també vegetals, carns magres i greixoses, lactis sencers, com més sencers siguin millor, res de desnatats, mantega, nata, ous amb el rovell, quants més rovells millor, peixos, verdures baixes de midó al segon estadi, perquè a la primera fase qui la fa servir per aprimar? Perquè és una dieta que és insostenible fer-la com a mètode de vida. No es pot fer perquè aquesta dieta et posa malalt.
És com quan els nens petits tenen molta febre, cremen totes les reserves de glucosa i els hi ve l'acetona. Doncs el metge diu ràpidament, doneu-li sucre, doneu-li un suc. Jo em sembla que quan era jove i tenia fills em deien, dona-li Coca-Cola ràpidament. Per què? Doncs per tallar aquest procés, perquè els cossos cetònics enverenen el cervell, et fan sentir marejat, bueno, ja ho veurem més tard. Això és el que inclou. I alguna fruita, no totes, les que tenen menys sucre. De tota manera us tinc de dir una cosa, hi ha ètnies al planeta que tota la vida han practicat aquesta dieta i estan saníssims, com són els massais i els esquimals. Esquimals ara en queden pocs, visquent damunt del gel. Però, clar, és que estem en un medi completament diferent. Nosaltres no estem a damunt del gel. Els esquimals, bàsicament, s'han alimentat sempre de salmó, peixos grassos, i, clar, allà no tenen cap herba. No tenen cap mena, no sé si algun altre animal, algun re, alguna cosa d'aquestes, no? Però, bàsicament, han fet això, una alimentació basada en l'animal i greixós. Els massai es veu que també. Més que carn, la sang. Barregen la llet de la vaca amb la sang. Fan un producte fermentat i es prenen allò. I com a carn crec que més aviat mengen cabres, cabrits, bestiar més petit, no? La vaca la tenen pels làctics, no? I són unes tribus que tenen una energia i una salut com ningú d'aquí, del nostre àmbit. Però clar, es veu que fan un esport d'elit impressionant, entre la cacera i entre que no paren de bellugar-se, es veu aquella gent, fan molt esport, molt, i tenen múscul pur, i tenen una salut de ferro, però clar, és que nosaltres no som massais ni som esquimals, no? Llavors, practicar aquesta dieta aquí, al nostre medi, amb calefaccions a l'hivern, amb aires condicionats a l'estiu, amb vida sedentària. A més, això no es fa mai, com diu aquí, tan, diguéssim, estricte. Ve un dia que et tires a devorar un plat de macarrons, perquè és que el teu metabolisme no vol passar tanta privació. Vull dir que, de tota manera, és una dieta de curta durada. Les persones que se l'han aplicat per baixar pes n'han baixat molt. Algú s'ha posat malalt i el que ha estat ben controlat per professionals no s'ha posat malalt i han anat seguint els estadis diferents, però quan han perdut el pes l'han deixada. Però penseu que si no han vigilat, al cap d'un mes han tingut més pes que el pes inicial, perquè fent aquesta dieta encara han tornat al seu cos més reservador. Llavors, a la que et menges un plat de macarrons, prepara't perquè d'allà potser en sortiran 300 grams de greix cap a la teva panxa. Vull dir que són coses que poden passar quan no es fa bé. Si es fa sota supervisió, indicació, controlat, doncs són dietes que poden ser molt ajudadores de les persones que han de perdre molts quilos. Però no és una dieta per practicar-la alegrement cada dia, perquè a més això ja us dic jo que no es fa a la pràctica. Aquí hi ha la piràmide, com heu vist només hi ha animals i alguna fruiteta. No hi ha cap carbohidrat, més que potser pot sortir una mica de sucre de la pastanaga, però clar, la pastanaga té molta fibra també. Llavors una cosa ja contrarresta l'altra. Bueno, jo us podria dir que és una perversió de la via metabòlica natural, des de que no ha canviat el genoma en 10.000 anys. L'organisme es veu privat totalment de glucosa, com us deia, és el substrat energètic preferent de gairebé totes les cèl·lules humanes, i la glucosa, tornem a dir, que prové de la digestió i absorció dels carbohidrats. Llavors, el que es fa amb aquesta dieta és suprimir la via metabòlica que es diu glucòlisi, que vol dir convertir la glucosa en energia, i s'inicia una via metabòlica que se li diu cicle de Krebs, que llavors allà s'hi fa la cremació de grassa, només de greix, vull dir, allà no hi ha sucres. Llavors,
aquí, com us deia, si el cicle de Krebs es fa d'una manera controlada i no massiva, brutal, això pot resultar. I penseu que cada dia tots, per exemple, al matí quan ens aixequem i ens volem posar a esmorzar, la via metabòlica que tenim en marxa és aquesta, perquè suposeu que hem sopat a les 9, com a molt a les 10 de la nit, i potser esmorzem a les 7 o a les 8 o a les 9, o a vegades a les 10 del matí, no? Doncs, mentrestant, el cos s'ha quedat en dejú. Què ha passat? Doncs que s'ha hagut d'espavilar, el cos fa moltes adaptacions per no morir, perquè no li passi res, com que no ha tingut glucosa, perquè dormint ja ha consumit també la que hi ha reservada al múscul en forma de glucogen i al fetge, doncs s'ha posat a cremar el greix. Ara, si per exemple sopem a les 11 de la nit i esmorzem a les 6 del matí, probablement això no passarà. Però si hi ha un període d'unes 12 hores de dijú, ja comença a passar això. I els experts diuen que això fins i tot és desitjable, que cada dia hi hagi uns petits intervals de dejuni, inclús que cada setmana les persones féssim, com marquen certes religions, certes pràctiques ètiques o ecològiques, que diuen un dia de dejuni i un dia d'abstinència de carn, no? Clar, això no és una mania ni del Mahoma, ni del Jesucrist, ni del Papa de Roma. Tot això està pensat de cara a una higiene de la població. És com els àrabs que no els hi deixen menjar porc, perquè probablement quan van treure aquesta norma els porcs estaven infectats i els haguessin matat a tots, no? Com els, no sé si són els jueus que no toquen la sang, no? Que fan el sacrifici, que fan una total desagnació de la bèstia, no poden menjar sang animal, no? Però tot això és per una higiene, per prevenir de malalties. No és cap mania ni cap fonamentalisme, en aquest cas, ja no parlo d'altres idees. Bueno, doncs que sapigueu que segons la tendència actual dels científics hi ha una gran divisió entorn a aquesta dieta. Hi ha que diuen que no té cap benefici, hi ha que comencen a fer estudis, que ja us dic que se n'ha de fer molts i ben fets, per arribar a alguna conclusió, però algun científic està començant a dir que fins i tot, si no es fa de manera massiva, els cossos cetònics poden ser hasta beneficiosos per segons quins aspectes de l'organisme. De fet, obliguem el cos quan no té glucosa, el primer que fa no és anar a cremar el greix, el primer que fa és obtenir la glucosa fins i tot d'una manera molt cara, que és desfent les pròpies estructures. És com si aquí ara tinguéssim fred i no tenim llar de foc, o si la tinguéssim, diguem, no volem portar llenya de fora, comencem a cremar tot el mobiliari, no? A tirar-lo al foc, els vestiments, les finestres, les cadires. Doncs és això el que fa. Aquesta via és la que inicia el cos quan té privació de glucosa. Llavors desfà el múscul, perquè del múscul en surten aminoàcids que poden fer glucosa. Del greix no se'n pot fer glucosa. Llavors, quan el cos es dona compte de que li està passant això, diu, prou, s'ha acabat. Llavors es comença a cremar el greix. Bueno, amb això què us volia dir? Doncs us volia dir que si cada dia o cada X dies o cada temps fem uns períodes de dejuni, amb aquesta, diguéssim, maniobra metabòlica, renovem el múscul, perquè, clar, si surten aminoàcids del múscul se n'han de tornar a fer, a part dels que ja habitualment, cada dia hi ha renovació d'estructures d'una manera fisiològica, però els dejunis accentuen aquesta maniobra. De fet, jo recordo quan era petita que al meu poble hi havia un metge que curava tot amb dejunis. Clar, alguns pacients es morien. Al cap de 21 dies de no menjar, morien. Però és que això és una mida higienista que s'està practicant des dels grecs, que sapiguem. Sempre hi ha hagut escoles i metges que han curat malalties amb dejunis, i ara també s'està fent, S'està fent. Bueno, hi ha qui cura i hi ha qui mor. Clar, això, com us dic, s'ha d'estudiar molt encara. Jo suposo que a partir d'ara
es posarà en marxa i s'estudiarà, perquè quan una cosa es fa tendència, es fa moda, té interès per part de la població, és quan doncs, hi ha també interès per part de la comunitat científica i es posen en marxa, no? Bueno, a veure què més. No sé si ha quedat clar això. El que us volia dir és que els cossos cetònics pel cervell són altament tòxics. Llavors per això es tenen doncs, fatiga. Els primers dies de practicar aquesta dieta sembla ser que la crema massiva de cossos cetònics, de greix i donant cossos cetònics, es pot començar a fer a les 72 hores d'haver iniciat aquesta dieta, perquè mentrestant s'estan donant tots aquests fenòmens que ara us explicava. Primer el cos esgota totes les reserves de sucre, després intenta fer-ho d'una manera menys nociva, que és cremant l'estructura, obtenint glucosa, millor dit, per cremar l'estructura, i quan ja veu que allò pot acabar molt malament és quan comença a tocar la reserva grassa. Si això es fa de manera moderada, pot anar bé. Si es deixa fer d'una forma brutal, és quan hi ha hagut gent que hi ha deixat la pell. Fatiga, deshidratació, nàusea, mareig, febre, vòmits, diarrees. Aquí tinc més apunts que us voldria dir. A part de l'acidificació brutal de l'organisme, com a l'altra dieta que us havia explicat, doncs hi ha tots aquests fenòmens. Una cosa molt important, que això, a part d'aquest llibre que ja us l'he dit, hi ha aquest del doctor Porta, que és un investigador de l'IMIM, de l'Hospital del Mar de Barcelona, que el llibre fa pocs mesos que ha sortit, que és on explica que tots els catalans tenim, no sé si 17 substàncies tòxiques a l'orina. Suposo que quan diu tots és perquè han agafat mostres de població que són significatives i han arribat a la conclusió, no? Llavors, amb aquesta dieta cetogènica, quan es crema el greix massivament, doncs les substàncies tòxiques, que són els talats aquests que venen del plàstic, les hormones, en fi, tot el que fem a copi del medi, tot això se'n va a la sang, perquè el greix és com si es fon, desapareix. Aquestes substàncies són, es diu lipofíliques, vol dir que són amants del greix, perquè són molècules d'afinitat greixosa. Llavors viuen al greix. Quan tu desfas el greix de manera molt ràpida, no hi ha temps per part dels òrgans eliminatoris, com el fetge i el ronyó, de que tramitin aquestes substàncies. Llavors van a parar a la sang i tornen a, diguéssim, a toxificar tots els òrgans. Llavors també s'ha donat això, que hi ha hagut persones que han fet una aprimació molt ràpida i s'han posat malalts. Han tingut, per exemple, tipus d'artritis que no estan com encara definides, o sigui, el símptoma ha pogut ser una artritis, però que no han trobat, com si diguéssim, ni que sigui reumàtica, ni han trobat la causa. I segons diu el doctor Porta, doncs pot provenir d'aquest... Si em permeteu, us ho llegiré un pàrraf, si em permeteu, perquè és molt significatiu. Diu, està fet en castellà, dietas de redistribución. Diu, otra cuestión a tener muy en cuenta es que las dietas de desintoxicación que conllevan restricción energética suelen ir acompañadas de pérdida de peso. Aquí fa referència a dietes de desintoxicació, però això serveix igual per les dietes de pérdida de peso, la cual puede movilizar y redistribuir los compuestos persistentes lipofílicos desde su almacenamiento en los tejidos de grasa hacia la circulación sanguínea. Este fenómeno se ha observado, por ejemplo, en individuos obesos después de la cirugía bariátrica. Clar, quan la gent rep aquest tractament que se'ls fa la reducció d'estómac, s'aprimen molts quilos en 2 mesos, en 3, en 1 any. I és on han fet aquests estudis. También en las dietas yo-yo, en las que se alternan periodos de ayuno y de comer a voluntad, y en programas de pérdida de peso de múltiples semanas con restricción energética moderada, se ha visto que aumentaban las concentraciones sanguíneas, séricas y plasmáticas de diversos contaminantes persistentes,
Tal movilización de contaminantes es motivo de preocupación clínica porque puede conllevar su llegada a órganos sensibles, cerebro, ovario, riñones, páncreas. En un experimento con el pesticida hexaclorobenceno, que el tenim a tots els vegetals, sembla ser, aquest va ser fet en ratones, a medida que estos perdían grasa corporal, el hexaclorobenceno era enviado a la circulación sanguínea i al cerebro i a los riñones. Bueno, ja no us vull cansar més amb això, però perquè tingueu la idea de que, de fet, no és bo aprimar-se molt de pressa, perquè s'ha de donar treva a que l'organisme pugui tramitar totes les substàncies. I a la vegada, dir-vos que qualsevol dieta d'aprimament té de passar pel cicle de Krebs, per aquest tipus de metabolisme, perquè si no, és que ens quedaríem sempre igual. Però una cosa és fer-ho de manera massiva, amb tota aquesta sintomatologia de malaltia, i una altra cosa és anar-ho fent de manera controlada i donant treva a l'organisme. Ara ve com una mica de conclusió per la meva banda, que cada un analitzarà, criticarà i farà la seva. Bueno, només dir-vos que dieta... Ara està molt de moda la flexi vegetariana. Quan diguem vegetarià, simplement volem dir ovolacto vegetarià, perquè el vegà és vegetarià estricte. Llavors, li diuen flexi vegetariana, però de fet s'assembla molt a la tradicional mediterrània, que és que no menjàvem carn cada dia, una peça enorme de carn o de peix, sinó que a la nit potser menjàvem una truita d'espinac, i al migdia menjàvem uns fideus a la cassola amb uns tallicons o el que fos, no? Amb això no vull dir que cada dia s'hagi de menjar així, us estic posant exemples. Tant la dieta mediterrània per tradició com els organismes internacionals que vetllen per la salut i per la fam del món i per l'alimentació ens diuen que un 50-60% de l'energia total que gastem al dia ha de provenir dels glúcids o carbohidrats. Això amb una dieta equilibrada, ara no us estic parlant de primar, una dieta de persona normopès, més o menys, i mitjana d'edat. El 15-20 ha de provenir de les proteïnes i el 20-30 ha de provenir dels greixos saludables, oli d'oliva, mantega bona, formatge bo. Traduït a racions alimentàries, de 3 a 4 racions al dia de verdures i hortalisses, 2 racions de fruita, 3 racions d'aliments hidrocarbonats, que hi ha aquí dins, hi ha el pa, hi ha els llegums, hi ha els fideus, hi ha tot el que és farinós. 2 racions de peixos, carns, ous, i això ja és molt adaptat a la realitat actual. 2 racions de làctics i 3 de greixos. Greixos vol dir oli, fruits secs, mantega. Bueno, això, com podeu veure, està molt allunyat de les dietes que m'han anat exposant. Però, clar, penseu que tant a la FAO com a la OMS els interessa aquest fenomen que ara us explicava de distribució equitativa dels recursos al món. No volen problemes. No volen, avui en dia, amb la globalització que tenim, que nosaltres ens mengem tota la carn de l'Orient, per exemple. Amb això us vull dir que aquí també hi ha política i sociopolítica, diguéssim, i economia. I amb això no us estic dient que sigui dolent, és un dato perquè penseu. No pel fet de que ells ho aconsellin vol dir que estigui exempt d'uns interessos determinats. Ara, que això pugui ser bo, ecològic, solidari, jo potser seria la primera d'estar-hi d'acord, i també saludable, per si no ens tenim de primar, doncs no carregar-nos de proteïna animal. Aquí hi ha la piràmide mediterrània, com podeu veure, la base són els carbohidrats, després venen fruites i verdures, després venen els aliments proteics, i a dalt de tot tenim el que ells diuen miscel·lanis, que se'n té de menjar cada dia però poqueta dosi, que són els que porten greix, els olis, els làctics, abans també hi posaven golosines, ara veig que no, hi ha la xocolata almenys, almenys no em treuen la xocolata negra. Bueno, i aquí hi ha un exemple d'àpats que jo us he posat, perquè jo seria partidària de fer com un mix de totes aquestes tendències, no? Podem ser vegans al matí, podem ser mediterranis al migdia,
podem ser ovolacto vegetarians a la tarda, podem tornar a ser un dia vegans i un altre dia paleos a la nit. O sigui, això és un exemple perquè cada un triï el que li pot anar més bé. Us diré una cosa, en etapa de creixement, com a mínim s'ha de ser ovolacto vegetarià. Creixement i desenvolupament. En etapa de, diguéssim, adulta, peça de fruita, i com a molt ens mengem un iogurt. Aquesta idea és la que jo he experimentat a la meva consulta, que està funcionant molt bé, tant per baixar pes com per descansar o mantenir el pes saludable que es té.